El Sandra és l'objecte protagonista de la nova exposició del Museu Orxi Tomàs Balvé, que es va inaugurar divendres passat. Ferran Díez va ser l'home encarregat de reunir més de 2.000 cendrers al llarg de la seva vida i ara aquesta col·lecció està a la vista de tots els cardedeuencs. Ferran Díez, amb l'ajuda d'amics i familiars, va arribar a reunir més de 2.000 cendrers que van ser cedits pel seu pare al Museu de Cardedeu l'any 1975. El col·leccionisme pot fer d'objectes inesperats art. Aquests objectes, com els cendrers, ens serveixen per descriure el context al qual pertanyen. Per això, la primera part del museu, a banda d'una mostra d'uns 200 cendrers, servia com a contextualització del món del tabac i el col·leccionisme. Vam començar la col·lecció l'any, potser el 65 o així. I, bueno, allò que comences mica en mica, com si res, vas cada dia pues, tenim més, quan sorties pues, en veies més i segurament molts els demanàvem, no ens els robàvem, els portàvem, dèiem, si s'ha de pagar alguna cosa, ens ho diu, que li paguem, perquè n'hi ha de molt macos. Donant un pas endavant pel museu, arriba l'hora de les reflexions. Des del 1930 s'han realitzat estudis que mostren els efectes perjudicials del tabac, l'augment de possibilitats de patir malalties que adquireixen els fumadors. A més, se'ns fa reflexionar sobre el paper de l'Estat, que a costa de la nostra salut guanya un 57% del preu de cada paquet. El tabac es va introduir a Espanya al segle XV com un hàbit vulgar i immoral entre les dones. Amb la recerca de la igualtat, la dona va poder tornar a fumar al 1920 als espais públics i actualment el 40% dels consumidors de tabac són dones. Avui en dia no parem de rebre prohibicions de fumar i són més habituals les restriccions d'espais per fumadors. Tot això per alertar-nos de tots els aspectes negatius que comporta, especialment per la nostra salut. L'últim espai del museu ens convida a recapacitar també sobre el tabac al segle XXI, una sala petita ambientada amb tots els perjudicis i despeses que provoca el tabac.